Com no, el meu sensei té la paraula. Mira, com a professor de dues universitats, una presencial i l'altra no presencial, la UOC i la UB, a veure, això ho he pensat bastantes vegades i molt ràpidament el resum. Tenen èxit diferents tipus d'estudiants. L'estudiant de la UOC ha de ser un estudiant que ja sap treballar pel seu compte. I pretén el teu motor propi, la curiositat, però no només la curiositat, la capacitat de buscar-se una mica la vida. Llavors, doncs sí, t'envia missatges, l'indiques, però, diguem, la iniciativa la té ell i ha de ser bo amb això. Però el primer, l'estudiant, per entendre's, que arriba per primera vegada a la universitat i no té aquesta autonomia, necessita la presencial. Necessita un model, necessita que li expliquin com ha d'anar i després ja pot fer l'altre. Són dos tipus d'estudiant. L'estudiant aquest tan autònom a la presencial, bé, en teoria es podia avorrir bastant. Passa que ara pensi que gairebé totes les universitats són semipresencials, La UB utilitzem molt el campus virtual, gran part del treball es fa ja penjant allí, etc. I el professor diu, jo faig aquest tema, i els altres deixo el material al campus, etc. Per tant, ja obliga una mica, però la diferència primordial és aquesta. El problema que té la UOC és una universitat de segona carrera. La persona que ha funcionat a una primera carrera, que sap més o menys el que vol, i sap demanar-ho, i sap buscar-ho si no li donen, etc., li va genial. Però aquell estudiant que encara necessita entendre una mica quin és el joc, jo estic, a veure, una bona classe magistral, amb això soc jo encara, una bona classe magistral que digui, jo vull fer com això, i agafi un model, no? I jo diria que és molt més complicat, però una diferència és aquesta. Bé, sí i no. No sé, té tota la raó del món. Veus com són? Però sí i no. És estudiant UOC. Sí, som una UOC. A veure, sí, perquè és evident que no és el mateix. I els que estem a la UOC no tots som de segona carrera. Alguns són de que no vam tenir mitjans ni medis en el seu moment de poder estudiar i nosaltres hem estudiat i hem fet carrera. I teniu una carrera molt llarga. Llicenciada, no de grau. I això també té el seu mèrit. A veure, sí que és veritat que això es dona, però també es dona un cas molt concret i ve en aquesta direcció. Què hem de fer? Deixar de fer que l'escola sigui obligatòria i gratuïta. Gran error de les nostres generacions. En fer l'educació obligatòria i gratuïta, el que hem aconseguit és que la canalla cregui que els estem penalitzant. Els obliguem a estudiar. No senyors, jo als alumnes que he tingut de reforç els he hagut d'explicar que el que obliguem és als teus pares a no posar-te a treballar. Aviam si ens posem al lloc. Qualsevol cosa que obligues i imposes dona les ganes a aquests sàpiens de fer cosa contrària. Per tant, clar, ells sí que estan allà entre quatre parets rebent classes magistrals que no els hi serveixen per res perquè tenen totes les connexions i les neurones tancades, mentre que potser s'ha de combinar, hi ha que socialitzar-se també, vull dir, no vol dir que tinc que estar tots amb la computadora davant. No estic d'acord en que a l'escola hi hagin computadores. Ojo, el dels ordinadors a l'escola malament rai. A l'escola el que han d'haver són professors donant classes magistrals. Però no tenen per què estar tantes hores o amb la sensació d'estar obligats a estar allà entomant. El que aquell senyor li dona per dir, perquè tampoc saben ni el per què ni el com, perquè tampoc se'ls ensenya a linkar carpetes. Altra cosa que hem d'aprendre a fer. Tema 1, tema 2, tema 3, tema 4. No els lliguen. Sumen, resten, multipliquen, i ja no divideixen, Perquè clar, com no hagis linkat les 3 carpetes anteriors, la divisió no surt. Llavors, el que hem de fer una mica és això, combinar les dues coses i deixant-se d'estereotips. Els estudiants de la UOC, per manca d'aquesta personalització, d'aquest feedback real, donem el doble de valor a qualsevol de les classes magistrals i paguem per elles. D'acord? Som els que després ens apuntem als cursets
de la nostra butxaca. Són els que nosaltres ens hem pagat crèdit a crèdit, aquell coneixement. Per tant, combinar les dues coses seria un regal i un premi. Molt ràpid. Estic totalment d'acord amb aquest èmfasis que ha donat la Maite, en el sentit que s'apartava una mica potser de la qüestió inicial. Però sí que hem comès un error a l'escola, i això és important que hi hagi aquí gent que ha tingut càrrecs polítics i que sou influents, hem comès un error que és que l'escola i l'educació en general s'ha convertit en un servei obligatori i no ho hem explicat bé perquè llavors l'ha desvaloritzat. Llavors, s'ha oblidat remarcar la necessitat de l'educació. És a dir, s'ha de fer de manera que els nens, quan entrin fins i tot a pàrvuls, sàpiguin, se n'adonin de la necessitat del que fan. Necessitin ser educats. Sé que això és molt difícil. L'avantatge dels de la UOC, portant-lo amb aquest tema, és que, clar, havien fet segona carrera o no, o tenien una llarga gramàtica parda, com diu la Maite, no? Però tenien necessitat, a part de tenir el motoret aquest independent i tot això, tenien la necessitat d'aprendre, etc. Llavors anaven allí a una esponja i t'atabalaven i et deien dona'm més matèria, i aquesta no m'agrada, dona'm una altra que... etc. I clar, a vegades la part pitjor de la presencial és els que et venen perquè han seguit curs per curs, ho interpreten com una obligació i llavors ja fan tot el que poden, però no entenen per què estan allí. Perquè en gran mesura, i aquí vaig al que ella ha dit molt bé, no senten la necessitat d'aquella educació, d'aquella formació. Veuen com una obligació i ja està. Hauríem d'aconseguir que la necessitat es vegués permanentment i des de primeres edats. Llavors, en el sentit de... Abans era molt fàcil, el que no faci això, a treballar al moll. I en una setmana, ràpidament. Però clar, ara ja... Perquè n'hi ha molt de treball, però s'ha d'ensenyar. Una pregunta. Aquesta cosa tan revolucionària de les universitats lliures angleses, les Free University, que això ha sigut la gran revolució, això com ho veus, com ho interpretes i com ho entens aquí, això? A veure, en gran mesura això va en contra. A Anglaterra el sistema era tremendament selectiu, tremendament elitista. El sistema antic era Oxford-Cambridge. Una pasta enorme, una selecció de classe, etc. Totes les Open Universities neixen i acadèmicament parlaven de les universitats intramurs, Oxford, Cambridge, i extramurs totes les altres, que a vegades incloïa la London School of Economics. Neixen una mica d'aquest moviment, està bastant vinculat, que jo sàpiga, també als moviments d'esquerres, i a veure, és una manera de fer... Jo la situaria dintre de la que ho estem estudiant a Giertje, dintre de l'evolució del saber i dels estudis i de la innovació, etc., cap a perspectives postdisciplinars. En el sentit que les velles jerarquitzacions disciplinàries de les escoles habituals, fins aquí economia, a partir d'aquí sociologia, una mica més cap allà antropologia, una mica més cap allà no sé què, i tot parcel·lat, no acaba de funcionar. I evidentment el currículum antic de classe, molt elitista, d'Oxford Cambridge, amb molt grec, molt llatí, etc., i un cert molt valorar coses que són molt importants, l'escriptura, el parlar bé, etc. I també necessitaven una actualització. Jo diria que l'aspecte valoritzable i reivindicable és en aquesta línia. Es tracta primer de massificar per al conjunt de la població i després superar aquestes barreres disciplinàries dels diferents. Llavors, lo d'Open, la principal, a part que van utilitzar mecanismes informàtics, és aquest. Fora del currículum tan estricte, predeterminat, que per això va donar gran possibilitat fins i tot als professors. Perquè llavors professors que a l'altre àmbit quedaven com
apretats perquè eren d'una especialització, tenien dificultats per a inclús ser reconeguts per l'acadèmia, no? Perquè no encaixaven, amb aquestes hi van trobar sortida. Jo diria que la línia més destacable és aquesta i per tant continuaran, jo diria. Cada vegada es va més a una estructuració dels sabers més inter, trans, multidisciplinar, en una línia que algun dia és ja més postdisciplinar, en què l'important són els problemes, com s'encaren els problemes i després, però el problema, no el problema tal com lo veu la meva disciplina. No? És a dir, una mica la contra del que deia el company en Pere, de que ara hi ha especialistes. I, escolti, llavors la salut del malalt, què? Qui encara aquest problema, no? A veure, però necessitaria més temps, Sí, és un altre debat. La Rosa vol dir... Abans havia demanat, però és igual, si vols acabar, acaba. Ja t'ho pregunto. No hi ha problema. Escolteu, em sembla que aquest tema d'avui, que jo he de reconèixer que a mi em feia molta mandra, perquè em temia un sermó laudatori, que és el que s'estila, no? En fi, i sobre aquest punt ja estem convençuts, no? Sobre la importància del canvi tecnològic. Però normalment, així com es descuida, es troba amb algú que canta les avantatges dels canvis tecnològics sense cap engruna de crítica, sense cap mena d'apreciació de la realitat dels avenços i els retrocessos que ocasionen, no? I m'he tranquil·litzat bastant quan has parlat, en fi, en algunes expressions ja he vist que no era el cas, no? O sigui que em sembla... Un bon mestre. Em sembla que haurà estat útil aquesta estona, perquè és evident que, en fi, estem visquent una nova revolució, però també és evident que estem en una primera etapa, segurament, d'aquesta revolució. Avui escoltava per ràdio el director financer de Gaesco que deia: estan creixent les classes mitges al món. Bueno, això és el que va passar també quan va començar la revolució industrial, no? Però en el món no solament hi ha classes mitges, ni a Europa ni arreu. En fi, després necessàriament va caldre altres etapes perquè aquella revolució industrial no es convertís en una revolució només per les classes mitges o pel de dalt de tot, no? En fi, vull dir que nosaltres ara en aquesta revolució estem en la primera etapa. Manen els mercats, manen les grans empreses que ens diuen les tecnologies que hem d'utilitzar i hem de portar a la butxaca. En fi, no hi ha discurs crític, tot és considerat una mena de miracle dels pans i els peixos, vull dir, en fi, gran admiració per aquesta gent, pel que diu Yamaha, pel que diu tota aquesta gent, que són grans pols econòmics i industrials, que tenen el seu paper en el món. Però que, en fi, aquesta gent ens portarien a la profecia de l'Orwell, En fi, o si no, en fi, estem a tocar això, no? Per tant, a mi m'ha tranquil·litzat i em sembla que és per agrair l'accent crític de la ponent d'avui, que analitza els canvis, els valora, però no hi està amb la boca oberta, sinó que diu que els hem de digerir i els hem de contestar i els hem de matitzar i els hem de passar pels sedars. I amb això estem, per tant, moltíssimes gràcies.